vegada. Ara parlo fluix perquè estic al pis de ma germana i ja tothom està dormint. Ens veiem demà. Bon dia. Ara he de triar el que me fico. No tinc ni idea perquè no sé quin temps farà. O sigui, sé que no farà molt fred, però no sé... Bueno, com sempre, amb capes. Us vinc a ensenyar les meves opcions. Un jersei de màniga llarga que tinc moltes ganes de ficar-me, però és que crec que tindré calor en algun moment si em fico només això. O si no, tinc, que crec que m'aveteix ficar-me, que és això. Crec que em ficaré això, perquè també fa un dia així com tapat. I això és bastant així otoñal. Vale, m'he de preparar la bossa rapidíssim. Tote bag de confiança. Ara tinc ja el monedero, un coletero, els auriculars, aquests de mocadors. M'he de ficar la botella d'aigua que està a la nevera, el tàper que està a la nevera. Què més, què més? Una llibreta. Tinc 2 llibres i no sé quin agafar-me, però m'agafar el de Harry Potter perquè és més finet. Si no em pesarà tot molt. Ficar la banda sonora perquè els meus altaveus estan trencats. Sí. Que faràs un videoblog? Sí! Uala! Souvenirs. Sí. Qui vol venir a veure el vídeo? Ja. Que xulo. Perquè això està en brillo. Perquè així és molt creepy. És que són tots molt creepis. Vale, hola. Venim a fer un haul de lo que ens hem comprat a l'Humana, que estava a 3 euros, i a una botiga random. Són molt poques coses, Jo parlo, encara que no ho sembla. Ajusteu. Vale. Jo m'he comprat un jersei lila molt bàsico, invierno així finito, una mica Rory Gilmore vibes. Molt. I ja està, no té molt més. Molt mono. Cute. Vale, jo l'Humana, que m'he gravat provant-m'ho, aquest jersei molt gran i aquest top bàsic negre, perquè no tinc cap de màniga llarga, i ja està. Molt divertit, cada cosa 3 euros. I, claro, el més divertit de tot. Vale, m'he comprat 2 coses a un antiquari, el tigre del Winnie the Pooh, boníssim. M'ha donat tota la ternura de la història. I després m'he comprat el millor boli del món. Ets tu en un boli. Soc jo en boli, que és un boli del Shin-chan per firmar autògrafs quan sigui famosa. Uau, hem provat que funcioni. Vols provar? Jo tinc una llibreta. És la primera ratlla de la meva nova llibreta. No, Maria, quina pressió! Pues fes un autògrafo. Sí? No sé, bueno, a veure si va. Però fes normal. Ah, no va! Bueno. Sí que va, s'ha de warm up. Ui. Hi ha tinta de She's so sobre, crazy. l'únic que és Està tímid, sec. és tímid. Algun dia funcionarà. Pots fer-lo i llavors jo ho pinto amb llapis. Vale. I això és tot. Adéu. És boníssim. Sí, el millor cafè que haurem de fer.
per sopar a les 8 de la tarda. I us ensenyo el que ficaré. Ficaré aquesta samarreta que em va regalar la Ceci. Bueno, que ja no se la ficava i me la va donar. No sabeu bé, és com un verd. És un color verd molt concret, és xulo. I els pantalons que porto sempre negres. Espero que no em vegi ningú. Us vull ensenyar l'outfit. Ni s'ha vist l'outfit, ni és gaire... ni és my best look, així que... Hola, bon dia. Una vegada d'aquí, preparar-nos pel dia que s'apropi. Li he portat la crema de sol de la cara, encara que no faci especialment sol. I avui tinc com zero temps, llavors maquillaré pues zero, no és mentida. Bueno, ja me maquillo for the vibes, pel ritual. O sigui, jo no faria res maquillar així de casa, veus tu. Bon dia. Em fa molta ràbia que estigui tan núvol perquè després faci tanta calor. O sigui, si estem a octubre i fa núvol, que com a mínim faci temps de tardor. Hola, Blanca. Hola, ensenya'ns el teu outfit. Quanto costa tu outfit o el que vulguis dir? De veritat? Quan costa el meu outfit? Vale, doncs el top i la faldilla són els dos del Mercadillo de segona mà. Dilo. Això diré que és del Zara dels anys 90 així, això no sé la marca i m'ha costat 3 euros i 3 euros. Les bambes també són del Vinted de Nike de segona mà, Dilo. que crec que costaven 120 o així, em van costar 21. I no sé, la arracada, no tinc ni idea. Li pregunteu quan M'hem provat un xandall que sembla una noia de Charlie Fora que Quina ràbia, no puc de canviar-la. Jo també. I la vaig veure. Jo estic arribant a casa i mireu, abans m'he comprat aquest llaç. A veure... Així es veu? No sé si ho he vist. Però m'ha fet molta il·lusió, perquè mai porto res així, coses xules al cabell, perquè no sé com ficar-m'ho, no sé. I estic molt emocionada per aquest llaç, no ho veu, sí que... El plan d'avui és, ara, acabo de recollir, perquè a la tarda ja marxo en tren cap a casa. Em preparo perquè aniré, abans d'anar a una reunió que tinc, a tirar un currículum a una llibreria i després ja aniré a la reunió. Tornaré a venir aquí, miraré i me n'aniré al tren 3 horetes. Aquest és el looking d'avui. M'estic morint. Cada queda menos. A veure si surt. Claro que surt. Totes les persones a les que segueixo és que, clar, jo anava a acabar aquest vídeo aquí perquè és en plan, bueno, la setmana a Barcelona, no sé què, ara ja estic a casa, però és que clar. I avui ha sortit l'àlbum de Midnights de Taylor Swift. I clar, d'aquí poc l'escoltaré, llavors faré un update. I també
molt fort perquè han arribat amb la Marina i la Blanca vam comprar en preventa una edició limitada dels CDs de la Taylor Swift que han arribat, però no els tinc aquí, els he d'anar a buscar després. També farem un unboxing. És que clar, quina manera més xula d'acabar el vídeo i jo sense haver-ho planejat. Ja que estem, jo tinc moltíssimes expectatives per aquest àlbum. M'ha encantat el concepte des del primer dia que el vaig veure, perquè per mi, dins del meu imaginari basat en absolutament res, Midnights, també perquè està produïda amb el Jack Antonoff, serà una barreja entre folklore i melodrama de la Lorde. Segurament amb algo així més com unexpected. Vale, update. Tots els clips on jo sortia reaccionant, o sigui, simplement jo escoltant per primera vegada, on jo sortia escoltant per primera vegada les cançons de Midnights han desaparegut. O sigui, bueno, ara ficaré una foto. Estan com els clips no es poden reproduir, he provat moltes coses, canviar el format, descarregar-lo, passar-lo al mòbil, no es veu, que m'ha agradat molt. No sé com dir-ho, però o sigui, clarament és un àlbum d'experiències molt diferents, algunes més bones, més dolentes, però és com un àlbum que em transmet com pau i com maduresa, saps? És com... He passat per totes aquestes coses, simplement ho explico i no sé, m'agrada molt l'estil. El que diu la gent, pues sí, hi ha lírics que donen cringe. Pues estem parlant de la Taylor Swift. Clarament la Taylor Swift dirà Karma is my boyfriend, me and Karma vibe like that. Clarament, això és una frase d'una persona millennial. No passa res. També m'ha agradat molt aquest tuit que ficaré aquí, crec que encapsula molt bé el que per mi és l'àlbum, en plan, un resum. També fent referència a lo que jo vaig dir sobre l'àlbum, de que pensava que era folklore i melodrama, clarament no té molt de folklore, però sí el vaig de melodrama, perquè hi ha cançons que literalment és com una producció que, clar, o sigui, que és pel Jack Antonoff, però sí que té aquest... O sigui, tota l'estona estava pensant en melodrama en moltes de les cançons, i folklore, pues no. Però no passa res, a mi m'encanta el pop, i hasta la meva review és molt positiva, moltes ganes d'escoltar-lo en bucle, ja ho he estat fent els últims 2 dies. I això és tot. Ja tinc el paquetito, jo crec que seran els CDs, si no, lol. I anem a veure. Vale, el pitjor que de l'univers és que no se'm fica el mòbil. Sí que ho són. La Marina es va agafar aquest, que no recordo com es diu, Blood Moon, Screaming, i la Blanca ens va agafar el normal, fort. I... això és un rellotge, veure? Tenim... no es veu absolutament res. Si fiques aquests dos junts, fan la part dreta del d'esto. I aquest també és molt xulo, veient-lo ara així. Follow al llibre no. És xulíssim, mireu això. És que m'encanta. El CD... Ui, és que sempre fa una por trencar el CD. Mentre l'intentes treure d'aquí. Hola, que xula aquesta foto! Hola. Jo, i el libreto. Un textito. Una altra foto. I ja està. Vale, estic al cotxe i toca escoltar Midnights, el CD. Vamos. Està sonant, però no es veu. Vale. Probablement caigui el mòbil mentre surt després.